punt tenim una paraula demanada a nom del senyor Gustavo de la Torre, que suposo que está aquí. ¿Estás aquí, Gustavo? No te veo. Ah, exacto, perfecto. Bienvenido el señor Gustavo de la Torre en representación de la Asociación de Cubanos Residentes en Cataluña, José Martí. Entonces, cuando quieras te paso la palabra. Muchas gracias. Primero que todo, muchas gracias por la oportunidad de participar en el Pleno. Señoras y señores, millones de cubanas y cubanos estamos conscientes de la realidad en Cuba, de las carencias y las necesidades existentes y que, lamentablemente, faltan alimentos, medicamentos y diversos materiales que afectan gravemente a los diversos sectores de la sociedad cubana. Pero no se puede faltar a la verdad con gran sadismo. El grupo de ciudadanos no señala al verdadero culpable de las grandes carencias y dificultades que afronta la población cubana. No es el gobierno de Cuba, sino el bloqueo económico, financiero y comercial impuesto por Estados Unidos desde hace 6 décadas y que la administración de Donald Trump recrudeció con 243 medidas restrictivas que el actual gobierno del señor Biden no ha derogado, muy a pesar de prometerlo en su campaña electoral. Y no olvidemos que ese bloqueo fue condenado recientemente en las Naciones Unidas por el voto de 184 países a favor de Cuba. El bloqueo económico de Estados Unidos es una guerra de asfixia psicológica y con la intención de quebrar la voluntad del pueblo cubano, hundiéndolo en grandes carencias, las cuales se califican, según se establecen regulaciones internacionales, como genocidio. Piensen por un momento, señoras y señores, el impacto que podría causar en la economía española si estuviese bajo el asedio, la persecución y las presiones de las políticas extraterritoriales de Estados Unidos. Siguiendo este razonamiento, imaginen que bancos como el ASB Bank de Australia, Barclays Bank de Reino Unido, BNP Paribas de Francia, Commerzbank de Alemania, Crédit Agricole de Francia, Credit Suisse de Suiza, Deutsche Bank de Alemania, ING Bank de Países Bajos, Intesa San Paolo, Italia, RBS Royal Bank of Scotland, Standard Chartered de Reino Unido, TD Toronto Dominion de Canadá, VS Investment Bank de Suiza y el Unicredit de Italia, entre tantos otros, no quieran darle servicios a España por miedo a las millonarias multas o presiones políticas debido a la política de bloqueo de Estados Unidos. Imaginen que empresas como la Alliance Global Risk US Insurance Company, Shop Limited, MSC Cruises S.A., Norwegian Cruises Line Holding, Amazon, Fogo Charcoal, TripAdvisor, Orbit, Trip Network, Kayak, Visa, Mastercard, Sushi International o Adobe no presten servicio a España porque recibieron notificaciones de sanciones o demandas por incumplir la política de bloqueo. Incluso podemos mencionar a Google, que restringe muchos de sus servicios por la política de bloqueo de Estados Unidos a Cuba. Pues bien, esa es la realidad que vive hoy Cuba, que los grandes medios de la llamada prensa libre no mencionan y solo a veces bozan ligeramente, pero al final gotean en ese mismo guión editado para atacar al gobierno cubano. Esa guerra económica naturalmente derrumba ánimos y encrespa por las insatisfacciones, pero también es usada como excusa para las campañas de subversión, donde empresas al servicio de la CIA, como la USAID y la ANET, destinan cuantiosos fondos del contribuyente estadounidense para financiar grupúsculos violentos que son los que realmente encabezaron los desórdenes sociales el pasado 11 de junio. Esos pacifistas atacaron con piedras y golpearon a vecinos, destruyeron propiedad social y económica, usaron un lenguaje soez de incitación al odio y agresivo, incluso apedrearon el ala infantil del hospital de la ciudad de Cárdenas en Matanza. Lamentablemente, desde esta democracia liberal, partidos políticos de derecha y extrema derecha han sido instrumentos de transacciones y correos de fondos para esos patrioteros que prefieren la intervención militar extranjera y el recrudecimiento del bloqueo a la familia cubana. Es falso que el gobierno cubano use militares para afrontar situaciones como esta. Tampoco la policía cubana
usa la represión y la violencia para detener estas comparsas mediáticas. La policía en Cuba no usa la rudimentaria de la policía de España o de Estados Unidos. En Cuba no se utiliza la policía para desahuciar las familias que quedan en total desamparo, como ocurre en España. En Cuba no se disparan con balas de gomas o foam, ni se apalea a la juventud por demandar un mejor futuro, ni a los jubilados por una pensión más digna, ni a los trabajadores y trabajadoras para mejorar las condiciones de trabajo. En Cuba no se utiliza la policía para salvaguardar los intereses del gran capital, dejando al desamparo una mayoría social. Esa panorámica se puede ver en España y en Estados Unidos como democracia liberal de derechos para los ricos. Ciudadanos llama dictadura a Cuba, pero no hay ni muertos ni desaparecidos como mencionan, pero sí los hay en Colombia, que no la llaman de dictadura, víctimas de un gobierno que utiliza paramilitares para asesinar líderes sociales y políticos. Tampoco califica de dictadura a la administración de Bolsonaro en Brasil, el cual reprime al movimiento Sin Tierra, las manifestaciones populares reclamando derechos y a las comunidades autónomas de las Amazonas para explotar sus recursos y convertir esa reserva natural en desierto. Invito a las señoras y señores de Ciudadanos a que no se sumen a seguir propagando las manipulaciones y mentiras que forman parte del guión anticubano, que no se sumen a la propagación de bulos y fake news que últimamente la llamada prensa libre se ha servido de eco. Imágenes de la Diada de Barcelona, del 1 de octubre, de las manifestaciones del Malecón de Alejandría en Egipto, de la Copa América en Argentina, de las protestas en Sudáfrica y más han sido usadas para sobredimensionar a las manifestaciones en Cuba, mientras silencian las verdaderas manifestaciones del pueblo cubano en apoyo al gobierno. Y por último, es totalmente falso que el presidente Díaz-Canel haya incitado a la violencia, sino hizo un llamado al pueblo, ni al ejército ni a la policía, sino al pueblo, a defender la soberanía de Cuba, el derecho del pueblo cubano a trazar su propio destino, sin injerencias extranjeras ni la acción brutal de grupúsculos mercenarios. Creo que las y los políticos del grupo de Ciudadanos deberían poner empeño en resolver los grandes problemas que sí afronta la ciudadanía del Estado español. Mejor miren la viga que pende sobre sus cabezas y no la paja en el ojo ajeno. Basta de mentiras y manipulaciones. No más bloqueo económico imperialista contra el pueblo cubano. Muchas gracias. Gracias, Gustavo. Después de oír tus palabras, ahora pasar la palabra a los distintos representantes de los grupos del consistorio que han pedido participar en el debate. En primer lugar, al señor Xavier Alejandre. Acaba de demanar la palabra la Olga. Perdona, he perdido yo también. Vale, pues... lo acabo de pedir. Ya lo he visto. Vale, Olga, pues adelante. Sí, brevemente. Yo tengo una relación especial con Cuba, dado que mi abuelo emigró, mi abuelo catalán, emigró a Cuba para abrirse camino de aquellos que emigraban a Cuba y que Cuba los recibía con brazos abiertos y que iban, como se suele decir vulgarmente, con una mano delante y otra detrás. No se quedó porque no vio, las circunstancias favorables para llevar así allí a su familia, pero nunca le oímos una crítica acerca de Cuba. Y no olvidemos la relación especial que tiene España con Cuba, que no se rompió incluso con el franquismo. Recordemos que en Franco se seguía comerciando, a pesar del bloqueo americano, se seguía comerciando con Cuba. Hay una cosa que no podemos olvidar. Los cubanos son los dueños de su futuro. Y nosotros lo único que podemos hacer fuera es aprobar el fin del bloqueo económico. Pero son ellos los que tienen en la mano, y lo sabrán defender, de eso no me cabe la menor duda, todas sus libertades y todos sus derechos democráticos. Nosotros no tenemos ahí nada que decir, ni apoyar, ni decir que le enviamos un liberalismo o que le enviamos lo que sea. Son ellos los que tienen que decidir qué realmente quieren y seguro que lo harán muy bien, porque a lo largo de la historia eso es lo que han demostrado. Gracias. Gracias, Olga. Ahora té la paraula el senyor Xavier Alejandre.
Bien, antes que nada, muchas gracias, Gustavo, por tus palabras, por un discurso que nos ilustra la gravedad y el impacto que el bloqueo tiene en el desarrollo económico de Cuba y que les haga los colores a aquellos que fingen defender al pueblo cubano mientras le ríen las gracias a Estados Unidos y secundan su guerra económica contra el pueblo cubano. Una guerra mucho más que asimétrica, pero que el pueblo cubano ha resistido con total dignidad. Muchas gràcies, Gustavo. Bé, aquesta moció és un reflex gairebé perfecte del cinisme que defineix la seva formació, senyors de Ciutadans. Per què? Doncs perquè parlar de Cuba sense esmentar pràcticament el bloqueig criminal i la intervenció estrangera que pateix l'illa és un despropòsit fins i tot per vostès, senyors liberals de Ciutadans. Segon, perquè van dir que limitarien les seves propostes a qüestions que afectessin directament a la nostra ciutat. De fet, s'abstenen en la majoria de posicionaments d'aquest ple en contra d'intervencions militars o en defensa dels drets humans d'arreu. Quan van fer aquest compromís, potser haurien d'haver dit que no es posicionarien en cap qüestió que no afectés directament a la ciutat, sempre i quan no es tractés de la unitat d'Espanya, de Veneçuela o de Cuba, que és el que més els preocupa a la seva formació. El seu anticomunisme és tal, senyors de Ciutadans, que els supera fins i tot a l'hora de tallar els seus propis compromisos. Tercer, perquè aquesta no és una moció a favor dels drets de Cuba, no ens enganyin, perquè si realment volguessin que aquest ple es pronunciés sobre els drets humans del món, ens portarien mocions sobre Aràbia Saudí, sobre el cop d'estat a Bolívia, sobre Hondures, sobre Haití. Hi ha moltíssims exemples de vulneració dels drets humans arreu, però sempre obvien parlar-ne. Aquesta és una moció contra el comunisme, contra la revolució i contra la solidaritat del poble cubà amb la resta de pobles pobres del món. I, evidentment, senyors de Ciutadans, aquí no ens trobaran, no trobaran el nostre grup municipal. No ens trobaran perquè la nostra gent, perquè els nostres partits estan al costat del poble cubà, perquè defensem i defensen la seva sobirania i lluitem contra el bloqueig que impedeix el desenvolupament del país. No ens trobaran perquè els i les comunistes continuem reivindicant el procés revolucionari que va alliberar Cuba de les urpes imperialistes, que va universalitzar l'accés a l'educació i a la sanitat i que ens ha mostrat la màxima expressió de solidaritat entre pobles. Quan en moments d'enormes dificultats com l'actual, en el que tots els governs només miren pel benestar dels seus contra el del conjunt de la població, Cuba envia a més de 4.000 metges arreu del món per ajudar a lluitar contra el coronavirus als països amb més dificultats. Que lluny queda aquest gest del govern de Cuba? Quina diferència si ho comparem amb les campanyes miserables i deslleials de la dreta espanyola per frustrar el plan de recuperació del nostre país a Europa, per criticar i posar pals a les rodes a cadascuna de les mesures que desenvolupa o proposa el nostre país. Tant de bo el futur ens lliuri de vostès, senyors de Ciutadans. Sobre el futur de la moció que avui presenten, la veritat és que no sabem per on agafar-la, però farem un esforç per desmentir aquesta propaganda yanqui que ens presenten. Anem per parts. Primer, parlen sobre l'accés a les vacunes. Bé, Cuba és l'únic país d'Amèrica Llatina que ha estat capaç de produir la seva pròpia vacuna. Fixi's que fins i tot la COPE informa que Soberana 02 ha estat demandada per Argentina, Mèxic, Vietnam i Veneçuela. Suposo que si ho diu la COPE ens en refiem, oi? Cuba té 5 vacunes en fase 3, totes elles amb una eficàcia similar a les de Pfizer o AstraZeneca. Totes aquestes vacunes fabricades a una illa d'11 milions d'habitants amb unes dificultats enormes per tirar endavant a causa del bloqueig. Altre cop, això no ho esmenten a la seva moció. Sobre el ritme de vacunació, que també esmenten a la seva moció, a Cuba hi ha un 31% de població vacunada amb una dosis i un 22% amb la pauta completa. Més o menys al nivell de països com Mèxic, Brasil, Austràlia, Colòmbia i molt per sobre de països gens sospitosos de ser comunistes com Hondures, Guatemala, Paraguai, la gran majoria de països del sud-est asiàtic o la totalitat dels països africans. Després esmenten que el comunisme és el que no permet avançar la societat cubana. Això és interessant. Il·lustri'ns, senyors de Ciutadans, què és doncs el que no permet avançar als altres països de la regió? Què no permet avançar a Haití, a la República Dominicana, a Hondures, El Salvador o Guatemala? El culpable de la situació a Cuba no és el comunisme, i això vostès ho saben, el culpable és el bloqueig. Ho saben vostès, igual que ho saben l'enorme majoria de països de les Nacions Unides, igual que ho sap aquest ple. I fixa't que fins i tot amb les enormes dificultats que provoca el bloqueig, Cuba és el 6è país d'Amèrica Llatina amb un índex de desenvolupament humà més alt. És el país que més percentatge del PIB inverteix en educació de tot el món i el quart que més percentatge del PIB inverteix en sanitat i el 5è país amb una esperança de vida més alta del continent americà, per sobre de la primera potència econòmica mundial. Amb les enormes dificultats que provoca el bloqueig a Cuba, Cuba manté la solidaritat amb la resta de pobles del món, a diferència del que fem a Occident. Tot això gràcies a la revolució, gràcies al govern comunista i malgrat el bloqueig criminal americà i el seguidisme dels països de la Unió Europea. Per part del nostre grup municipal, només ens queda recolzar a tot el poble cubà, tant els qui es mobilitzen per millorar la seva situació com els qui ho fan per defensar la revolució de les ingerències dels yanquis. Perquè tots lluiten per aconseguir acabar amb les carències que ha comentat el Gustavo, que avui dia hi ha a Cuba i que treballen per millorar el benestar dels 11 milions de cubans.
Cuba no està sola. Totes les persones honestes que treballem per un món millor estem amb vosaltres. Llibertat, sobirania i prou bloqueig. Moltes gràcies. Bé, ràpidament, és que res al que no estigui acostumats a Ciutadans. Ens diuen a nosaltres frívols quan són ells els primers frívols, els que estan parlant de la immigració cubana i del drama que moltes famílies han patit, justament per defensar la seva moció, perquè aquí ningú ha dit que la societat cubana no estigui passant per dificultats. El que passa és que aquí hi ha hagut una anàlisi real del que passa a la societat cubana i la societat cubana pateix dificultats per culpa del bloqueig. El que passa que vostès estan en el seu mantra liberal i tot el que fa els Estats Units ho fa bé. I aquesta guerra comercial que els Estats Units, mitjançant la qual els Estats Units està ofegant a Cuba, a vostès els hi sembla bé. Són cínics perquè diuen defensar el poble cubà, però gaudeixen amb el sadisme dels Estats Units contra el govern cubà, amb els 60 anys de bloqueig que el govern cubà està patint per culpa dels Estats Units. Bé, també parla vostè de que la gent inicia el procés migratori per viatjar a un país millor. A un país millor, no. La gent inicia el procés migratori per viure més dignament. I precisament, altre cop, el que no permet viure dignament als cubans i cubanes, si és que hi ha alguna cosa que no permet que visquin dignament, és el bloqueig i que no permet que el país es desenvolupi com hauria de ser. I ja està, moltes gràcies.